trie, trie, tillalala, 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 twi, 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 ti, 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 twi, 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 ti, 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 ta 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 twie, twie, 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 tillalala, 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 twi, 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 ti, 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 twi, twi. Favorise, encourage l'exercice effectif des libertés morales, socio-culturelles et autres. Bien, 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 bien. Chou, cha, cha, taca, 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 chou, chou. Barcelona, al bar, l'associo, baile de ramblas, rubia, labia, rubia, goce, Gaudí, miro, ay, Picasso, Ángel, celado, ay, poesia. Jo soc en Xavier Sabater, faig polipoesia, em dedico sobretot a la poesia sonora, però també treballo al món de la videopoesia, la ciberpoesia i totes aquestes coses. Estic considerat una mica un poeta d'avantguarda i bueno, jo crec que sóc un poeta dels meus temps. A Papa som una mena d'associació molt petita, molt radical, ens dediquem a l'agitació i propaganda i de fet vull dir som una associació instrumental per crear cultura i per crear uns canals de difusió per a la poètica actual que no existien quan nosaltres vam començar. Som els poetes els que hem de dir quina és la poesia del nostre temps. No són els crítics, no són les editorials, no són les institucions. Telefunken IBM, Casio, Nylon, Tergal, Chivas, Chrysler, Isabel, IBM, Sida, Cáncer, Casio, Etiopía. No, herencia. Lena Cabas, Petraquea, Tich. També del Giacomo Balla, Paesaggio temporale. Soc el Pere Sousa i me dedico a investigar sobre les avantguardes històriques referent a lo que és la poesia fonètica i la poesia sonora, però sobretot des del punt de vista del rapsoda, vull dir, agafar els poemes dels llibres i portar-los al públic a l'actualitat. La tradició oral, des del punt de vista de la poesia, a les èpoques en què la gent no sabia ni llegir ni escriure, la poesia oral era l'única forma que tenia la gent de conèixer la poesia. I la poesia oral es devia molt, a part del propi tema que parlava, amb el ritme i les rimes i els jocs lingüístics que feien els rapsodes, els poetes, que apropaven la poesia al públic en general. El que m'interessa a mi, sobretot, és rescatar aquesta poesia, aquest trencament que es va originar sobretot a partir del canvi del segle XIX al segle XX, amb el qual molts grups de poetes van intentar trastocar el món de la poesia escrita i la poesia oral i la poesia en general i van crear, si no llenguatges nous, formes noves d'entendre la poesia i sobretot amb el que eren les avantguardes dels futuristes que van trencar tot l'esquema dels poemes o els dadaistes que van crear llenguatges nous o van arribar a l'últim extrem del llenguatge com era el propi fonema o la pròpia lletra per composar poemes.
vida, a la mort, al somni. Miedo a lo nuevo, a lo extinto, al vacío. Soc Rosa Grau. Jo vaig començar en el món de l'art ja una mica de gran. Vaig començar amb el món del teatre. Del teatre ara em trobo immersa amb la poesia que s'està fent aquí a Barcelona actualment. I ja des de fa uns anys, des que vaig conèixer en Xavier Sabater i el Festival de Poesia, ens vam conèixer degut a un espectacle que portàvem amb un grup de noies que ens diem iguanes. La polipoesia tenim grans possibilitats perquè pots fer el que et dongui la gana, perquè no hi ha cap regla. Aleshores tu i la teva idea de lo que vols comunicar la pots desenvolupar per diferents maneres. Vol dir la poesia escrita i la polipoesia, la filmada, els recitals, noves maneres de veure les coses, poder demostrar que el món l'estem fent els poetes. Bien, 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 bien. Bien arropada, bien soñada, bien oída, humillada, ignorada, enmudecida, maltratada, quemada, golpeada, violada, acuchillada, assassinada. En el directe sempre pots crear, tens accidents que porten a que el que és desenvolupat en un principi es desenvolupi d'una altra manera, són altres sortides, és genial treballar en directe. És un americà, és un text que he tret d'un llibre del Williams Burroughs, però l'important del text és que jo el dedico, ja que estem en plenes eleccions o a punt de començar les eleccions, això jo ho dedico a tots els polítics del planeta. Los adictos al fluido de chaquetero reciben por nombre reptiles. Varios de ellos derraman sobre las sillas sus huesos flexibles y su carne rosinegra. Durante los pánicos bienales, cuando la brutalidad desnuda de la policía de los sueños asola la ciudad, los chaqueteros se refugian en las hendiduras más profundas de las paredes. No passa res. Sí passa. És un divertiment, evidentment, si no, no té sentit. Si no m'ho passo bé, no ho faria. Però improvisat al 100% no, perquè es nota. Quan tu estàs transmetent una cosa completament improvisada, la gent no agafa. En el meu cas, has de tenir molt treballat el que estàs fent per poder improvisar i perquè la gent respongui. Si no, és com, bueno, i ara què passa? La gent està perduda. En canvi, si hi ha un fil clar, conductor, a partir d'aquesta base es pot posar floritures i la gent respon. I el que alimenta la gent és el treball final. És a dir, pot ser una línia o pot ser una línia estable, sense tremolor, sense... O sigui, una línia clara, no? Doncs és això el que es busca. No passa nada. Sí passa. Intento sempre reaccionar d'alguna manera o altra. A vegades un crit pot ser... Un crit pot ser, doncs, una reacció que esperes, no? O posar-te d'esquena, o mirar al terra, o... Qualsevol cosa pot ser una provocació. No passa res. Sí passa. No passa res.
més chiara giorna, me parlato su chiarora. Sí, al fin y al cabo, bueno, hay una preparación, digo, si tienes una fecha o un término para llevar, hostia, es un compromiso y en base a determinados compromisos la persona no tiene que defraudar de alguna forma que pueda gustar o no. Es muy difícil definirse artísticamente en el amparo. Bueno, soy un currante más. Vives y te encuentras, y cuando has aprendido, lo mejor ya ha pasado mucha agua bajo los puentes. Pero bueno, lo importante es no rendirse. Jota. Víctimas inocentes. No, la polipoesia funciona i funcionarà molts anys perquè no és un moviment dogmàtic, no hi ha ningú dogma. La polipoesia diu que tu el que fas és que treballes múltiples llenguatges poètics, els que vulguis. Cada polipoeta defineix el seu estil, treballa el seu estil de recitar, el seu estil de fer poesia. No hi ha ningú dogma. Sí, el que sí que passa és que quan tu fas un poema i penses aquest poema me l'han de llegir, ho escrius d'una manera diferent a quan tu fas un poema i dius aquest poema el vull recitar jo. Aleshores ja canvien les paraules perquè tu ja escrius una paraula pensant quina entonació li donaràs. I també mous les paraules dins del poema de manera que tinguin un ritme constant, a vegades trenques aquest ritme. I aleshores començo a agafar paraules que escolto i frases que escolto de la gent i amb això monto un poema. Monto un poema que miro que tingui ritme, però sobretot el que vull és que tingui un sentit social. Jo, de fet, puc treballar entre l'avantguarda i la fonètica i l'experimentació, però quasi tots els meus poemes són socials. Tu pots escoltar un polipoema amb un CD o a través de la ràdio, pots veure un videopoema a l'ordinador o amb un DVD, però estar en un recital de polipoesia, vull dir, és com estan els primers recitals que es feien de jazz, d'alguna manera. Trobes una nova cara a la poesia que no te la imaginaves. Estaves acostumat a llegir poemes. Els poetes hem recuperat un altre cop l'oralitat, perquè abans que la gent sapigués llegir, en els temps dels grecs, en l'edat mitjana, la poesia es transmetia de forma oral, eren bardos, trobadors, joglats, els que recitaven poemes de poble en poble, a canvi de menjar i així. Dansa, somia, estima, tret, ball, plora, plor, suerte, pide, tina sea, ánimo. Otras cucarachas no tienen trabajo, que se jodan. Las cucarachas, no quiero hablar de ellas, me dan asco.
y también hay ejércitos de cucarachas que mueren aplastadas, que se jodan. Y ahora una pregunta. ¿Os resulta extraño que un gusano recite poemas para escarabajos? Inclús el propi concepte de polipoesia, la gent que ho va definir una cosa molt àmplia, però sempre es quedarà curt, vull dir que igual que l'art contemporani no n'hi ha regles, és molt interdisciplinar, vull dir que intervenen tants factors que d'alguna manera a vegades es troba difícil saber on comença la performance, on comença la poesia experimental, on acaba la literatura, vull dir que regles al contrari, vull dir que precisament ha nascut per intentar trencar totes aquestes regles, però sí que n'hi ha aquest element en comú, que almenys hi ha aquesta comunió entre el poeta o rapsode, l'intèrpret i el públic, que tothom pensa que està anant a un festival o un recital de poesía, ¿no? Este precio de costa es una ganga, esta oferta es un saldo, esta oportunidad es muy barata, esta rebaja es un regalo, este precio reducido es un remate final. Este artículo está tan rebajado que es gratis. Este artículo es gratis. Compre 3 artículos gratis i llévese todo a mitad de precio. Jo jugo sempre amb la veu i amb la presència. Suposo que hi ha algun problema que pugui tindre o en la veu o la pròpia presència, doncs aquesta vessant de la poesia s'acabarà aquí, no? Però sempre puc continuar d'una altra manera. Que n'hi ha moltes maneres de ser rebel en aquest món i no necessàriament ha de ser a través o a partir de la poesia, igual que de les arts visuals. Aquest element rebel que va tindre amb el seu moment pot ser per algunes coses ha deixat de servir. No podem fer servir sempre l'element didàctic per explicar com és el món, perquè n'hi ha altres mitjans per explicar com és el món i n'hi ha altres maneres per explicar com és el món. El que fem és d'alguna forma aquesta necessitat d'expressar o de crear, que és el que portem al públic en general. Come on! Gran palo di fuoco si espande nello spazio! Sí, jo una temporada vaig ambicionar poder sobreviure, no viure, sobreviure fent el que m'agrada, però això en la societat en què visco és impossible. És la rata de claveguera, som de suburbi, som la gent de les grans ciutats les que ens considerem les rates de claveguera, que som les que més contaminació ens en passem, més gent som, i que a més vivim de nit i a les fosques més que de dia. De dia treballem en altres llocs i de nit donem pas als nostres ensomniaments, a les nostres converses amb gent. El món aquest de la poètica et fa trobar en el camí tot de gent que no coneixeries si no estiguessis involucrat en aquest projecte propi teu. No els coneixeries i la vida seria molt avorrida sense els meus companys de vida, aquests artistes locos. Rostros vacíos, miradas huecas de interlocutores anónimos. Esclavos, cobardes, cadáveres. Bueno, y siguiendo con esta alegría que me viene a Dos, 3 i 4 L'objectiu final és que agradi o que no, que arribi o que no arribi. Si tu has mirat, sí, bueno, pues era curiós, no me vale, me vale, però no era això, no?
i algú que digui, hòstia, això volia dir, no, impossible, impossible. No vull que la gent sàpiga, és que ha intentat dir això, allò, perquè això i perquè... No. Allò que dic, hòstia, el moment aquell, quin calfred. És això. Como buen italiano, también como espagueti. Sí, se puede vivir por arte o per l'arte, o... Claro, hipótesis, pues, claro. Yo actualmente creo que es un poco difícil, pero bueno, lo torno a repetir, que lo que tenga hecho, que sea válido de alguna forma. És un mitjà per expressar-se, però el que estem buscant, o que jo busco en la meva vida, és la poesia. Jo vaig cap a ella. A vegades, inclús, pot passar un any que no escrigui ningú poema, que no el trobi. No, jo escric molt pocs poemes, soc un poeta de poca producció, però per contra els meus poemes estan molt estudiats, són forts. Miro que cada poema tingui la seva personalitat. A l'underground d'alguna manera existeix, però ja no. L'underground tenia sentit als anys 60 i 70. Avui en dia no. Sí que treballem amb l'underground encara, fem coses a petits locals o associacions culturals, però sobretot també estem en l'overground. La poesia és una mica el que justifica la meva vida. Vull dir, d'alguna manera la faig perquè la meva vida tingui alguna coherència. Fer alguna cosa, d'alguna manera. Però la poesia és la manera com jo tinc de comunicar-me amb els altres. Jo miro de fer poemes que acaricien el cor de la persona que m'està escoltant. Jo dic que sóc un poeta de quarta o quinta fila. I això sóc molt conscient que sóc un poeta de quarta o quinta fila. Vull dir, jo mai seré un Huidobro ni un Rubén Darío, perquè no sóc tan bon poeta com ells. Però sent un poeta de quarta o quinta fila, estic molt a gust. Vull dir, puc fer poesia. Sila, ketchup is the sled, gallina blanca, Nestlé, ketchup, Schweppes, gas, Pepsi Cola, Coca-Cola! Vols dir la teva? Penjar un vídeo? Participar en una obra col·lectiva? Connecta't a granangular.cat.